pilla. T'he pillat. Busquen caixes per fer una escala per pujar a casa, però no hi arriben. Hauríem d'anar a algun lloc a buscar caixes. Val. No hi arribo encara. Troben una casa abandonada i entren. La caixa s'hi fusta. Tots tres agafen les caixes i la fusta i les porten on hi ha les demés. Que llarga, així millor. Aquesta escala és millor, aguanta el pes. Fan una festa per celebrar que han arribat. Deixen l'escala per si volen baixar. Això és millor que estar fora. Molt bé. Estic molt content.